Ei! Tu... Que sí, que sóc jo. Anem a començar el tema del sistema educatiu amb una història, la del mite de la caverna. Algunes ja la coneixeu, però la gran majoria no. Plató va utilitzar aquesta història per parlar metafòricament de l'educació. És una al·legoria. Ell creia que tot estat ha de garantir una educació de qualitat per a tenir ciutadans lliures, si no, el que crea són presoners. I això va dir fa 2000 anys. El mite se situa dintre d'una cova. Uns presoners estan lligats de mans, peus i coll, de forma que només poden veure una paret que tenen enfront. A la paret es projecten unes ombres, i per ells aquesta és la seva realitat. Durant tota la seva vida només han vist ombres. Us imagineu que heu estat tota la vostra vida obligats a veure les ombres d'una paret? De sobte, un d'ells s'allibera, s'aixeca i es dona la volta. Darrere seu hi ha una foguera. I davant de la foguera hi passen unes persones que transporten objectes. Aquests objectes són els que formen les ombres que ha estat veient tota la seva vida. I així, el presoner s'adona que ha estat vivint una mentida. La realitat estava al darrere seu. Però la història no acaba aquí. El presoner veu un passadís que dona a l'exterior i surt. El sol brilla amb força i el presoner tanca els ulls perquè li fa mal tanta llum. No està acostumat al sol. Tot i que al principi li fa por, al final s'adapta i descobreix un món ple de colors i formes que desconeixia. El presoner decideix tornar a la cova per explicar a les seves companyes i als seus companys el que ha vist, però no el creuen, perquè els presoners estan contents dintre del món de les ombres. Els fa por la veritat, així que l'insulten i el tracten de boig. Doncs la cova i les ombres són la ignorància de les persones. En canvi, el sol és el coneixement. Quan obtenim coneixements, de vegades ens fan mal perquè veiem coses que desconeixíem. Potser fins i tot trenquem amb totes les creences que fins ara teníem. De fet, l'educació té l'obligació de proporcionar aquest coneixement, tot i que faci mal. Aquesta història és molt actual, perquè de presoners n'hi han de molts tipus avui en dia. Els uns són presoners dels seus mòbils, enganxats a les xarxes socials i a la tecnologia, a comprar l'últim model de mòbil. Els altres, enganxats a les sèries, al futbol, a la moda, al consumisme i a les compres compulsives. De fet, no us sona de res aquest mite? Qui es passa 6 hores del dia mirant una paret? No sento. Qui està mirant ara mateix una pantalla on surt la imatge del vostre professor, quan el professor real està al darrere? I qui ha estat a punt de contestar aquestes preguntes a una imatge que no és real? Perquè jo no sóc real. Tot i així, aquest mite es pot interpretar de diverses maneres. El sistema educatiu és una cova o, per contra, és la millor forma d'alliberar-se de la ignorància? Preguntes sense resoldre. Me'n vaig.